El Centre Esportiu Canyelles està situat entre Lloret de Mar i Tossa, a 300 metres d'una de les cales més boniques de la Costa Brava, Cala Canyelles, a 70 quilòmetres de Barcelona i 35 de Girona, amb els seus corresponents aeroports, i a 18 quilòmetres de la sortida de l'autopista AP7. La privilegiada situació en plena natura i el seu clima benigne fa que es pugui gaudir de les instal·lacions i activitats esportives nàutiques pràcticament durant tot l'any. El centre és, doncs, el lloc ideal per realitzar estades esportives a pensió completa, gaudint d'un programa d'activitats per grups de nens, joves o adults que vulguin iniciar-se o practicar els diferents esports que oferim, en especial els nàutics. També hi ha la possibilitat de fer-hi stage i concentracions d'un esport en concret, com per exemple la natació, el tennis o les arts marcials, combinant els entrenaments específics amb les nostres activitats. Per tal de desenvolupar aquests programes, les nostres instal·lacions compten amb 4 pistes de tennis de terra batuda, 3 de pàdel tenis, una piscina de 25 per 12 metres amb una piscina infantil annexa que es cobreixen i queden climatitzades durant la primavera i tardor, una pista poliesportiva de gespa artificial coberta durant els mesos de juliol i agost, un fronton, un gimnàs de 310 metres quadrats apte per la pràctica d'arts marcials, l'aeròbic o la dansa, 3 rocòdroms, un d'ells en recinte tancat, menjadors amb capacitat per 400 persones, terrassa-restaurant durant els mesos d'estiu i una cuina totalment equipada per atendre els grups que ens visiten. L'allotjament es realitza en habitacions col·lectives amb bany dins l'habitació o bany col·lectiu i també hi ha la possibilitat pels adults d'utilitzar habitacions dobles amb bany. A més, disposem de diverses aules on s'imparteix la teoria dels esports que realitzem, una infermeria totalment equipada i amplis vestidors. Pel que fa a la nostra secció nàutica, el Centre Esportiu Canyelles disposa de 3 vaixells de motor per la pràctica de l'esquí nàutic i l'esquí bus, un vaixell de passeig de 7,49 metres d'eslora, 40 piragües dobles, 10 patins, 4 raqueros de vela lleugera, un vaixell de salvament i un centre d'immersió totalment equipat.